Al Parlament de Catalunya hi ha 135 diputats. En aquesta legislatura, Lloret de Mar és un dels pocs municipis, a banda de les grans ciutats, que compta amb dos representants. Una és Maria Antònia Batlle, la primera dona de Lloret que forma part del Parlament com a representant de Junts per Catalunya. És un honor i també és una manera de portar el nom de Lloret aquí, perquè quan es parla o es poden debatre coses, i amb la importància que té Lloret en el turisme, que jo estic dintre de la Comissió d'Empresa i els temes de turisme els porto jo, doncs evidentment encara té més importància per poder explicar la realitat, que és el que jo sempre dic als polítics, el que és important és que trepitgem el carrer i portem la realitat del carrer i de tothom al Parlament. En aquesta legislatura, Jordi Orovitch és l'altre representant lloretenc, però ja és el seu tercer mandat a la Cambra Catalana per Esquerra Republicana. Ara mateix tinc la possibilitat de parlar amb el Consell d'Empresa i parlar-li bé d'un tema que ens han posat sobre la taula la Mesa Empresa i el de Turisme, de mirar de refer un acord que malauradament va acabar l'any passat i bueno, de fet amb un feedback molt positiu i la voluntat és aquesta, no només treballar evidentment per Lloret, sinó per tota la comarca de la Selva, per la que soc diputat i a més per tot el país, i evidentment és un orgull. Una de les tasques més visibles dels diputats és assistir als plenaris que hi ha a l'hemicicle. Tant Maria Antònia Batlle com Jordi Orovitch tenen diferents càrrecs parlamentaris i comparteixen la Comissió de Justícia.